Que se celebren les 24 hores de Montjuïc. Aquestes 24 hores de Montjuïc no puntuables pel Campionat del Món, però que tenen aquest any un duel terrible entre dos equips. L'equip format per Carlos Cardús, Cito Pons i Luis Miguel Reyes, i l'equip de veterans format per Benjamín Grau, Quique de Juan i el lesionat Garriga. Esperem que aquest any serà un dels més espectaculars i dels més brillants d'aquestes 24 hores de Montjuïc. Thank you.